No sé què pensar. No, pues tira para adelante. Bueno, per a mi la veritat és que per una banda un honor, una alegria quan m'ho vareu dir, perquè per a mi evidentment, clar, és un reconeixement. És un reconeixement, sí que és veritat que he estat 5 anys en el lloc de la presidència de l'associació i he tirat en mi, en tot l'equip que hi havia treballant, hem tirat endavant edicions molt importants de la mostra, anys en els que la mostra ha despegat prou, que hem arribat a fer un munt d'activitats, també que es va arribar a reconèixer Mostra Viva més enllà de les fronteres, varen participar en les Sommets de Torrib, varen poder parlar del que era Mostra Viva del Mediterrani en ciutats com París, com Montpellier, Marsella, Túnez, vull dir, tot això, clar, evidentment, la meva tasca ha sigut voluntària, que no voluntarista, voluntària decididament, i m'ha dut un munt d'hores de treball, de donar-li, pegar-li voltes i voltes i voltes, però la veritat és que el premi, reconeixement a tot això, també pense que no només és a mi, que és a tot l'equip que ha estat treballant durant tot aquest temps i aleshores encantada, moltes gràcies.